Bon dia! Ja tenim aquí la convocatòria de les proves de català de gener de 2026. Ja ha sortit la convocatòria i ja des d'aquest dia, 15 d'octubre, ja te pots matricular. Vaig a donar-te la informació d'aquestes proves. Anem a veure tota la informació que necessites per matricular-te. Primer de tot, els cursos o diguem, els nivells disponibles, no, dels exàmens oficials que hi ha són A2, B1, B2, C1, C2 i llenguatge administratiu. Com he dit abans, la convocatòria comença des d'avui, dia dimecres 15 d'octubre, fins al 28 d'octubre de 2025. I la de maig encara no ha sortit, lògicament, però serà aproximadament a mitjans finals de març de 2026. Des d'aquest enllaç te pots inscriure i pots fer el tràmit telemàtic. El preu de la matrícula dels exàmens va entre els 17 amb 11 i 24 amb 29. I bé, si estàs a l'atur, per exemple, o ets pensionista o discapacitat, doncs tindràs un descont. I has de tenir el DNI o el NIE en vigor. Bé, el que és important, a veure, quan són les proves de gener de 2026? L'examen d'A2, la prova escrita, es fa el dia 15 de gener, el dijous a la tarda, i l'examen oral el 29 de gener, que és dijous a la tarda, sí? El B1 el dia 10 de gener, dissabte al matí, i la prova oral el 27 i 28 de gener. El B2, 24 de gener, que és un dissabte al matí, i la conversa, la prova oral, el 7 de febrer. Són 2 dies, aquí 7 de febrer, dissabte al matí, i 10 de febrer, el dimarts a la tarda. L'examen de C1 serà el 10 de gener, dissabte de matí, i la prova oral són 2 dies, 31 de gener, dissabte al matí, o 3 de febrer, que és dimarts a la tarda. I és C2, 24 de gener, que és dissabte al matí, i això ho he de corregir, 5 de febrer, dijous a la tarda. I de llenguatge administratiu el 22 de gener, que és un dijous a la tarda. Dates importants. Bé, el període d'inscripció del 15 d'octubre del 15 al 28 d'octubre, la llista provisional d'admesos i exclosos del 12 de novembre a partir de les 3 de la tarda, sí? Termini per fer les reclamacions del 13 al 19 de novembre, la publicació de les llistes definitives d'admesos i exclosos de l'11 de desembre a partir de les 3, l'assignació de centre i torns d'entrada 8 de gener a partir de les 3, la publicació de resultats provisionals, una vegada fet l'examen, del 25 de febrer, el 25 de febrer a partir de les 3. I la data per sol·licitar la revisió de la prova, el 26 i 27 de febrer. I els resultats definitius sortiran el dia 27 de març. Com et pots matricular? Bé, jo recomano sempre fer la matrícula online. Aquí teniu... Bé, ja sabeu que tota aquesta informació la trobareu a profedecatalà.com, allà a l'apartat de blog. Tu busca a internet profe de català, entres al blog i allà tindràs tota aquesta informació. Lògicament també pots anar a la pàgina web oficial de la conselleria. Jo he creat aquest blog per resumir-te la informació de la millor manera possible, però també pots anar-hi allà. Bé, per fer pagament, doncs res, ho has de fer online. Recorda que no accepten ja, diguem, fer pagament o matricular-te amb la clau PIN o la clau mòbil. Necessites un certificat permanent o el DNI electrònic. Clau permanent, un certificat electrònic o DNI electrònic, certificat digital. Bé, i si no el tens, doncs des d'aquí, des d'aquest enllaç, el pots aconseguir. També pots fer la inscripció presencial, cliques aquí en aquest enllaç, fas el pagament a la TIP i després has d'omplir aquesta... Bé, has de fer el pagament a la TIP, has d'imprimir com que has pagat correctament i després has d'omplir aquest formulari, d'acord? I després has de portar el justificant de pagament, bé, que és aquest model 046, i la documentació, si necessites alguna altra documentació que presentar, d'acord? I la presentació de tota la documentació te la deixo per aquí baix, on la pots presentar. Què més trobaràs en aquest post? Informació general de les proves, d'acord? Els nivells disponibles, tipus de proves,
els requisits per presentar-te a les proves també, tot això ho teniu per aquí. A partir dels 16 anys només te pots presentar a una prova, sí? Has de tenir DNI o NIE, i bé, aquí teniu la informació. Bé, això ho he d'actualitzar, això encara no està actualitzat, ara ho canviaré, que se m'ha passat, la veritat. Les dates correctes d'inscripció, ja sabeu, és a partir d'avui, dia 15 d'octubre, fins al 28 d'octubre de 2025. Què més? Això ho passo. Les taxes són correctes, del 17 amb 11 per als nivells A2, B1 i B2, i el C1 i el C2 llenguatge administratiu 24 amb 29. Bé, tota aquesta informació la tindràs aquí, te la mires a poc i sobretot això, que no se te passi. Recorda també que a profedecatalà.com a dia d'avui tenim acabats els curs d'A2 i de B1 on preparem per aquest tipus de proves. Tindràs tota la gramàtica online, tots els cursos, totes les classes online, amb vídeos online, exercicis, autocorrectius i totes les proves que ja han caigut amb els exercicis per poder fer-los, per poder descarregar els àudios, poder descarregar els vídeos i com es fan cada tipus de prova. Per exemple, l'expressió escrita, tindràs exemples de com s'ha de redactar, tindràs exemples, estructura de redaccions o els supòsits pràctics, la conversa, com s'ha d'afrontar, com s'ha d'encarar i bé, consells pràctics també perquè la puguis superar amb èxit. I res, aquí també te poso més informació, com són els criteris de correcció que tenen en compte els examinadors, què més? I preguntes freqüents que sempre em fan els alumnes sobre les dates d'inscripció, quins nivells, quan costa fer aquesta inscripció. Bé, un munt de preguntes que espero que t'ajudin. I res més, si t'interessa ja saps on trobar-me, profedecatalà.com, allà tens els curs d'A2 i de B1 i estem preparant el de B2. Ens veiem! Ciao, ciao!